Amb aquests sons s'omplia aquest dimarts a la tarda la plaça del Prim. Els alumnes de vent, metall i percussió de l'Escola i Conservatori de Música de Reus han tret els instruments al carrer pel seu tradicional concert de Nadal, Percu en Brass Christmas. Una iniciativa per treure la música de les aules i per felicitar el Nadal a tota la ciutadania. Fa 3 anys, més o menys, que estem sortint cada Nadal al carrer per fer un petit concert de 6 peces, per desitjar bon Nadal de part de tot el conservatori. La idea era una mica de fer un concert diferent i especial, aprofitant les dates i també de fer un concert que no solem fer normalment, que és de fer tots els alumnes de vent metall i els de percussió, des dels més grans fins als petits. I és que més enllà de compartir Nadales, això serveix per crear equip entre els més grans i més petits de l'escola. Els petits els hi puc ensenyar coses i els grans em poden ensenyar a mi. Cada any fem les mateixes amb aquests ornaments al cap i amb l'ajuda dels nens petits. I així, no sé, fem companyerisme entre tot el metall del conservatori. Fa Nadal, saps? I a més, amb això que portem al cap, doncs també la gent s'apropa a veure'ns i tot. I sobretot també serveix per inaugurar la temporada de festes nadalenques que molts esperen impacients. El 24 fem el sopar, sopem i fem cagar el tió. En col·laboració amb la campanya de Nadal de la Unió de Botiguers de Reus, diversos grups de cambra del Conservatori actuaran pels carrers de la ciutat durant tot el mes de desembre.